El matí de Catalunya Ràdio. La Barcelona Jazz Orquestra i la Sant Andreu Jazz Band toquen demà a la Sala Apolo en un concert per nens. És un concert benèfic. Cal portar una joguina o material per tallers de plàstica i tot el que es reculli serà un donatiu per la Fundació Àlex per nens pluridiscapacitats. Núria, molt bon dia. Hola, bon dia. Perquè tu ets la ideòloga i responsable del cicle Minimúsica. Sí, es pot dir que sí. De manera, com va sorgir la idea i després com te'n fas càrrec? Perquè no és fàcil coordinar tants esforços. Doncs aquesta idea va sorgir fa 4 anys i, bueno, jo sóc mestra de música i llavors treballava a escoles i sempre havia volgut una mica compaginar aquestes dues feines, no? Per una banda, la meva feina com a educadora musical i la meva feina en el món de la música independent, sempre he estat col·laborant i fent històries. Llavors volíem una mica que la música moderna els hi arribés als nens, perquè creiem que fins ara els nens estaven apartats com en un món a part. I volíem que grups interessants de l'escena de Barcelona, per exemple, doncs els hi pogués arribar. Llavors vam crear aquests concerts, que són itinerants, nosaltres anem allà on ens volen, i portem grups interessants que poden aportar moltes coses. Aquest any el donatiu és a la Fundació Àlex, per nens molt petits, de 0 a 6 anys. La coneixo bé. Necessiten una mica renovar la seva ludoteca i poder fer molts tallers, llavors necessitem l'ajuda de tothom per poder aconseguir això. La millor manera de que la gent s'adreci justament a l'Apolo és escoltar ara mateix dos dels músics que hi col·laboren, el trombonista i cantant Dani Alonso. Molt bon dia, Dani. Hola, bon dia. I el pianista Ignasi Terraza, que ja ens va acompanyar a Porrera a tastar el vi d'en Lluís Llach, eh, Ignasi? Sí. Què ens interpreteu per acabar el programa? Farem un tema del Fats Waller, que porta per títol I'm gonna sit right down and write myself a letter. I, bueno, té un nom que és així curtet, i que diu vaig a seure una estona i escriure'm una carta a mi mateix. Myself a letter and make believe that came from you. I'm gonna write words all so sweet, gonna knock you at my feet. Oh, kisses in the bottom, I'll be glad I've got 'em. I'm gonna smile and say, I hope you're feeling better. And close with love the way you do. I'm gonna sit right now, write myself a letter and make believe, oh, make believe that came from you. Fins demà. Catalunya Ràdio. Aquí, informació rigorosa i anàlisi amb els millors especialistes. Aquí, entreteniment de qualitat i avantguarda. El matí es transforma en una xarxa social de primer ordre. Aquí, tenim un compromís amb tots vosaltres perquè tingueu cada dia el vostre millor matí. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Aquí, Catalunya Ràdio, molt per sentir. Cada dia de 6 a 12. Benvinguts a casa vostra.